I d'altra banda ens referim també a una exposició que podem veure aquests dies a Vilafranca del Penedès. Mans Unides exposa el món en femení al passadís central de l'Hospital Comarcal de l'Alt Penedès. El món en femení mostra el treball de Mans Unides a favor de la dona al tercer món. La ONG dona suport a projectes educatius, de promoció de la salut, de prevenció de la sida, de rehabilitació de dones víctimes de l'explotació sexual, fa acompanyament a adolescents de les faveles, crea cooperatives i ajuda a la inserció econòmica i social de dones vulnerables. En la inauguració a Vilafranca, Josep Maria Oró, representant de Mans Unides al Bisbat de Sant Feliu, recordava que la dona és una de les principals víctimes de la fam al món. Al tercer món, la producció alimentària la produeixen el 82% de les dones. Sin embargo, només l'1% té dret a la propietat de les terres. No diguem del crèdit, que amb elles se'ls nega, diguem-ne, totalment. Les dones, explicava Oró, moltes vegades no tenen accés a l'educació i a la sanitat i, a més, denunciava el tràfic de dones destinat a la prostitució. El tràfic de persones i principalment de les dones il·legal és el tercer. Primer hi ha el de les armes, després el de les drogues i després és el tràfic de dones, principalment pel tràfic i pel servei sexual, que aquí tenim molt a dir al món occidental, vull dir, Espanya, Catalunya i fins i tot el Penedès n'és consumidor d'aquest sexe de pago. Per tant, en cert modo també en som còmplices. Més enllà de tots aquests problemes, Oró diu que el món en femení és una exposició en positiu. La regidora Carme Garridó, present ahir en la inauguració, va destacar que Mans Unides és un grup molt compromès a Vilafranca. El món en femení es pot visitar al passadís central de l'Hospital Comarcal de l'Alt Penedès fins al dia 10 d'octubre.